passa? Va, tots cap a casa a dormir. Aquí, no s'entra cap a dintre boxes. O sigui, s'entra, el que corre entra per aquí, l'altre pilot l'espera aquí, i es fa el canvi transponder i es surt. Per allà al final. Els que corren sols o amb una moto, la gasolina també es pot fer aquí. Aquí, o podeu entrar a dintre també, si voleu. Ah, sí, és molt entretingut. Ah, ah. Aneu tot guanyar aquest cop. Thank you.